Al Telegrafies d'avui, Foro E2 al campus de Gandia. coneixem les activitats del 25. Asistim a El Árbol de la Ciencia. Conveni per a la creació de la càtedra IVIO UPB. A la secció Diari D parlem amb Jaume Lloret. El campus de Gandia de la UPB ha acollit un any més el foro E2 UPB, on s'ha fomentat l'esperit innovador i les connexions professionals mitjançant diverses activitats, com un espectacle amb humor i reflexió, espais per al networking com la Fira d'Innovació i tallers formatius gratuïts. Este año el Foro E la verdad es que ha sido un éxito total porque hemos tenido un llenazo completo en el aula magna del campus de Gandía. Las chicas de Cadigenia han abierto la jornada por la mañana, nos han puesto las pilas a todos, nos han hecho reír, nos hemos divertido muchísimo y hemos aprendido esas habilidades de emprendimiento que son tan necesarias para el desarrollo profesional y personal de cada uno. A la Fira d'Innovació, els investigadors del campus i també persones emprenedores han pogut donar a conèixer els seus projectes y establir contactes amb potencials clients o colaboradors. Este tipo de iniciativas son, no es que sean fantásticas, es que son más necesarias que nunca. Esto evidencia que si existieran muchas iniciativas como esta, como la de la Cátedra de Innovación de la Politécnica de Gandía, el problema con el que se enfrenta mucho recién licenciado desaparecería. Esto es una fórmula de incrementar la probabilidad de éxito de las personas y ayudarles a ese crecimiento para ser emprendedores y para enfrentarse a un mundo laboral en el que tenemos que reconocer que existen oportunidades para las personas que se preparen de esta manera. El Foro E2 és, en definitiva, una ferramenta molt útil per al creixement professional de totes les persones assistents. El campus de Gandia ha començat les activitats que, com tots els anys, ofereix el Servei de Promoció i Normalització Lingüística de la Universitat Politècnica de València als seus 3 campus, al voltant de la data històrica del 25 d'abril. La tercera possibilitat que jo mateix me vaig donar de contar la vida de l'Ovidi. Fer qualsevol pel·lícula sabent que són uns pressupostos normalment ja grans, si comptes grans actors, 8 o 10 setmanes de rodatge, pel·lícules d'època, ja que parlem de l'any 70 o 80, és una pel·lícula d'època, els cotxes que fem al carrer són diferents, tot s'encareix molt. El dimecres 20 d'abril ha tingut lloc la projecció del documental de ficció L'Ovidi, el making-of de la pel·lícula que mai no es va fer, al voltant de l'obra i la figura de l'Ovidi Montllor. Inconvenients n'he tingut tots els dies, però no són inconvenients, és natural, és així. És com si de sobte comença a ploure. El públic respon en la mateixa idea que jo tenia, o sigui, que en el cor. És algo molt, que jo em tinc molt impressionant, de veure com persones de qualsevol tema, qualsevol edat, qualsevol regió, de les nostres, coneixien el vídeo, o poc o molt, com cada volta, en aquest moment, pareix que tot apresen un poc més, al conèixer-lo, i algo que fa el públic. Només té la possibilitat d'entrar a internet i posa Ovidi Montllor i sap més coses, i posa la música d'Ovidi Montllor. I diu, hòstia, jo no l'havia sentida mai, no? I comença a així i veus que l'Ovidi Montllor, la pel·lícula, ha obert portes a les possibilitats de que tots coneixen l'Ovidi Montllor quan eixen de la sala. La programació del 25 continua dijous 28 d'abril a les 12:30 a la sala de conferències, ja que realitzarà el lliurament de premis del concurs de curtmetratges en valencià DRAC, amb la projecció dels curtmetratges finalistes. Seguidament, es debatrà sobre l'actualitat dels mitjans audiovisuals valencians amb la participació de persones expertes en la matèria. L'entrada a totes les activitats és lliure.
El programa de cooperació Televisió Educativa i Cultural Iberoamericana, l'Associació de Televisions Educatives i Culturals Iberoamericanes i la Universitat Politècnica de València han organitzat en el campus de Gandia de la UPB el taller El Árbol de la Ciència, un espai destinat als joves i a la ciència en el qual els objectius fonamentals han sigut analitzar i debatre l'espai que la ciència i la tecnologia han d'ocupar en la programació de les televisions i mostrar als estudiants universitaris mètodes de realització de projectes científics. El Árbol de la Ciencia es una iniciativa que tenemos en colaboración con la UPV y con Canal Futura de Brasil, y lo que queremos es contribuir a la visibilidad de la ciencia a través de la participación de jóvenes estudiantes universitarios de toda Iberoamérica. S'han impartit tallers pràctics i també s'ha debatut amb persones expertes, amb la presència del programa científic Òrbita Laica. He hablado sobre la eclosión, sobre la gloria y también sobre la miseria de las ideas. En primer lugar, cómo se da uno cuenta de que faltan ideas. Básicamente se trata de no de esconder las paradojas, sino de buscarlas y trabajarlas. Cómo conseguir ideas nuevas, primero a base de ideas antiguas, luego a base de comprender, y en tercer lugar, las ideas que cambian el mundo, como las de la técnica, incluso de las ideas que ayudan a cambiar las creencias y las tradiciones. Els participants podran desenvolupar un projecte audiovisual i el premi de qui guanyi serà un viatge amb despeses pagades al següent taller que es realitzi, que donant el seu caràcter itinerant serà en un país llatinoamericà. El rector de la Universitat Politècnica de València, Francisco Mora, i Joan Faus, conseller delegat de Biocinosis, empresa coneguda amb la marca IVIO, han signat un conveni de col·laboració per a la creació de la càtedra IVIO UPB. La iniciativa està adscrita al campus de Gandia de la UPB i el seu director és el professor del Departament de Física Aplicada, Francisco Camarena. Nosaltres crec que som una mica innovadors perquè considerem que la recerca, la investigació, també necessita aquest recolzament privat i també, en certa forma, és una eina social. El fet de que puguem fer investigació al final acaba redundant en tota la població i hem fet un esforç especial per aconseguir que es donara aquest enfoque a la càtedra. Crec que ha sigut interessant. Joan Faus ha assenyalat que han acudit al campus de la Universitat Politècnica de València a Gandia amb la idea d'estrènyer la col·laboració entre ambdues institucions. Tenemos un proyecto de investigación muy potente detrás de la cátedra, pero por supuesto no podemos olvidar la divulgación. Entonces también hay una parte de divulgación importante. La cátedra va a dedicarse a la organización de simposios y de congresos en el campus de Gandia, y también hay una parte formativa, por supuesto. Nuestro objetivo también es ayudar a la formación de posgrado, y creo que el campus de Gandia puede convertirse en referente en la organización de posgrados en el sector de la odontología. El rector de la UPB ha explicat que aquesta no és una càtedra a l'ús i que permetrà els coneixements de ciència bàsica, en aquest cas de l'enginyeria de telecomunicacions a les ciències de la salut. Una càtedra més en el campus de Gandia en el que puguem fomentar les bones relacions en les empreses d'allí al voltant, en aquest cas en l'IVIO, Institut Valencià d'Investigacions Odontològiques, en professors nostres que volen fer coses interessants, li dona una altra dimensió, li dona valor afegit al campus de Gandia. Per la seva banda, Pepe Pastor, director del campus de Gandia de la UPB, ha afirmat sentir-se molt satisfet amb la signatura d'aquesta càtedra que considera li donarà una nova dimensió al centre universitari. Entré en la universidad viniendo de la empresa, trabajé como administrador de red de diferentes empresas y también daba algunos cursos para la consellería. Salió la oportunidad de entrar como profesor asociado y me gustó mucho intentar conseguir esta oportunidad hasta que salió una plaza y la conseguí. A partir de ahí me gustaba mucho dar clase, pero vi que para estar en la universidad había que hacer un doctorado. Intenté meterme en la parte de investigación y me gustó mucho. La trayectoria ha sido principalmente gracias a múltiples alumnos que también han querido realizar la tesis doctoral conmigo y ha funcionado
abriendo varias líneas de investigación, muchas de ellas derivadas de lo que era mi tesis doctoral, y bueno, ha permitido publicar artículos científicos, algunos de ellos en algunas revistas bastante importantes, y bueno, además hemos tenido la gran suerte de ser citados por muchísimos autores, lo que ha permitido tener actualmente un índice H bastante elevado. El índice H, según Easy Thompson, es, dentro del área de telecomunicaciones, es de los mejores de España. Concretamente, este último año salió como el mejor. Después de haber estado en diferentes, liderando diferentes asociaciones o cargos como es el de Comité Técnico de Internet en el 2013-2014, bueno, 2015 es cuando acabó, después actualmente presidiendo el estándar 1907.1, pues la verdad es que todos estos cargos que he llevado que realmente hayan dado su fruto y que realmente se lleven a buen término, porque, bueno, pues digamos daría una cierta aquello que he estado realizando, un cierto respaldo a todo el trabajo que estuve realizando durante esos años. Pues la verdad es que si alguien se quiere dedicar a la investigación, lo primero que tiene que hacer es investigar sobre algo que le guste. No tiene sentido estar investigando en un tema que realmente no tenga o prácticamente no tenga interés. La investigación es algo más que un horario de trabajo, es algo en lo que vas a ir a tu casa, vas a estar pensando en ello, vas a intentar encontrar una solución, vas a buscar la manera de que salga adelante lo que estás intentando hacer, vas a buscar nuevas ideas, nuevos sistemas que permitan solucionar tu problema, y realmente eso requiere tiempo y dedicación. Sense adonar-nos-en, hem arribat al final del programa. Esperem que el Telegrafies d'avui hagi estat del vostre gust. Fins a la pròxima.